La temporada de motocross de la Federació Catalana de Motociclisme s'inicia enguany com bé a sent tradició amb la 57a edició del motocross de Ponts al circuit del Bosquet. Els pilots d'MX Elite, MX1, MX2, MX3, MX4 i MX5 van haver de lluitar en primera instància amb una enorme quantitat de fang fruit de les pluges caigudes durant tota la nit, per tal d'aconseguir el millor temps als entrenaments cronometrats. Els primers en rodar sobre el traçat de Ponts van ser els pilots de les categories MX Elite i MX1, englobats dins la mateixa màniga. A MX Elite, després de la sortida, José Luis Martínez va trigar poc en fer-se amb el primer lloc i amb un pilotatge pràcticament perfecte va aconseguir consolidar la primera posició agafant avantatge volta rere volta. Per darrere, Cristian Oliva va afiançar-se a la segona posició, mentre que a no gaire distància Gerard Saavedra, Pau Doñate i Roger Ballús lluitaven per la tercera plaça. Aquest grup va anar-se trencant i finalment Saavedra va aconseguir consolidar la tercera posició fins a la caiguda de la bandera a quadres, que ja havien creuat Oliva en segona posició i Martínez en primera. La segona màniga va ser pràcticament una còpia de la primera, però amb l'afegit que la pluja va fer acte de presència sobre el circuit, dificultant encara més la tasca dels pilots. Martínez va liderar la cursa des del principi fins a la caiguda de la bandera a quadres. Oliva aconseguia de nou la segona posició, mentre que la tercera era pel pilot de KTM, Gerard Saavedra. Sí, bueno, pues tot ha començat al matí, no? Els entrenos ja han anat bastant bé, que he pogut fer primer. I bueno, la primera màniga he sortit regular en tercera posició, però ràpidament en la primera volta m'he pogut posar en primera posició i era molt important, ja que hi havia fang i el tema de les ulleres era important, no? Per no quedar-nos sense tirables. I res, m'he posat primer i he anat tirant i bueno, al final he acabat bastant bé a bastanta distància del segon. I la segona, que ha començat a ploure, el circuit patinava més i encara era més important la sortida. M'he concentrat bastant, he pogut sortir primer i he marcat el meu ritme i he pogut guanyar la cursa. Molt content, ha sigut un bon entreno, ja que la pròxima setmana tenim la primera cita del Nacional a Albaida i es tractava d'això, d'intentar guanyar i disfrutar i fer un bon entreno. Sí, aquesta temporada 2014 el meu objectiu és fer tot el Campionat de Catalunya de MX1, ja que fa 2 o 3 anys que no, per una cosa o una altra no l'he pogut fer, i després el nacional, l'MX1 Elite, amb l'estructura de Yamaha Opció, amb la Yamaha 4,5, i després potser córrer alguna carrera esporàdica de l'europeu amb l'equip, però això ja s'anirà veient depenent la temporada, però el que és segur, català i nacional de MX1. Pel que fa a la categoria MX1, va produir-se un fet curiós, i és que 12 pilots noruecs que es trobaven al nostre país realitzant un stage van inscriure's a aquesta prova, i 3 d'ells van copsar les 3 primeres posicions en el global de la cursa. Estem parlant d'Andreas Gulevett, Hakon Engan i Alexandre Klock, que van finalitzar primer, segon i tercer, respectivament. Era el torn pels pilots de la categoria MX2, la que va comptar amb més inscrits de la jornada i la que va oferir major espectacle. Després de la sortida, Marc Sans va situar-se primer, mentre que Francesc Mataró el perseguia a no gaire distància. Per darrere, un grup integrat per Nil Bussot, Alonso Sánchez, Oriol Casas i Albert Arjonilla lluitaven per la tercera plaça. Durant el transcurs de les últimes voltes, Francesc Mataró va aconseguir avançar amb Marc Sans i situar-se primer, mentre que per darrere Nil Bussot va aconseguir afiançar la tercera posició. No hi va haver temps per més i sota la bandera a quadres Mataró s'emportava els 25 punts, Sans era segon i Bussot tercer. La segona màniga va iniciar-se de la mateixa manera que la primera, Sans liderant, Mataró a Estela i de nou una lluita entre Alonso Sánchez i Nil Bussot per la tercera posició, però aquest cop el guió va donar un gir. Mataró va aconseguir avançar a Sans a l'equador de la cursa, però poc després va patir una petita caiguda que va propiciar que Sans aconseguís situar-se primer amb un còmode avantatge sobre Mataró, que ara era segon. Per darrere, Alonso Sánchez va rodar a un ritme altíssim en aquesta segona màniga i Nil Bussot no va poder atrapar-lo. Així doncs, sota la bandera a quadres, Sans es proclamava campió d'aquesta primera cita de la temporada per la categoria MX2. Francesc Mataró va finalitzar segon i Alonso Sánchez tercer. La primera he sortit molt bé, m'he posat primer, llavors he anat tirant al meu ritme, el Francesc m'ha atrapat, m'ha passat i llavors hem pogut anar lluitant tota la manga junts fins que al final ens hem intercanviat un parell de passades i al final ha guanyat ell. I a la segona ha sigut bastant similar al primer tros, jo he pogut sortir primer, ell m'ha passat i llavors ha tingut una caiguda i he pogut
pogut escapar-me una miqueta i anar controlant l'avantatge per guanyar. Bueno, és una temporada nova, ja que hem canviat de moto, ara anem amb la 2,5 i és una temporada per aprendre. Hem començat molt bé, estem molt contents del ritme i anar fent cursa a cursa que tot vagi sortint bé. Passem a MX3. Després de la sortida, Ferran Bosch va situar-se primer, però a meitat de cursa Jordi Parés el va avançar i va agafar força distància. Per darrere, Joan Vilalta, que va romandre a la tercera posició durant pràcticament tota la cursa, va veure superat el tram final per Jordi Pedro, que creuava sota la bandera a quadres en tercera posició, per darrere de Bosch i Parés, que van finalitzar segon i primer respectivament. Però l'inici de la segona màniga ho canviaria tot. Aquesta col·lisió múltiple va afectar, entre d'altres, a Ferran Bosch i Jordi Parés, que es van haver de retirar de la cursa. Joel Lozano, que havia finalitzat cinquè a la primera màniga, va ser qui va encapçalar la cursa. Per darrere seu, Àngel Davins va situar-se en una còmoda segona posició, mentre que Joan Vilalta era tercer. Així doncs, després d'aquest desgavell, Joel Lozano pujava al més alt del podi, seguit de Joan Vilalta, que va ser segon, i Jordi Pedro era el tercer millor de la categoria MX3. Per tancar la jornada de motocross, els més veterans amb la disputa d'MX4 i MX5 dins la mateixa màniga. A MX4, Josep Font va vèncer amb claredat la primera màniga després d'avançar Alfred Camps, que va finalitzar segon, i en tercera posició, Casimir Noya. A la segona màniga, Font va tornar a vèncer, i aquest cop amb més claredat, ja que Alfred Camps no va disputar aquesta màniga, així que Casimir Noya va finalitzar segon i Xavier Costa tercer, sent aquesta mateixa la configuració del podi final. A MX5, Agustí Vall no va tenir rival i va vèncer totes dues mànigues amb comoditat. El van acompanyar al podi Antoni Mas com a segon classificat i Joaquim Sunyol com a tercer. La valoració final d'aquest inici de temporada de motocross per part del Motoclub Segre, organitzador de la prova, va ser molt positiva. Primera cursa del Campionat de Catalunya de motocross, de MX1, MX2, 3, 4 i 5. Cursa complicada, el temps avui ha acompanyat al dematí, però a la nit no, perquè ha plogut i ens ha deixat el circuit molt enfangat. Però bueno, han pogut tirar la cursa endavant, que això era l'important, primera cursa de la temporada i que no comencéssim amb anul·lacions. Jo crec que no he pogut parlar amb els corredors perquè tot el dematí he estat rodant per aquí a la pista, però crec que s'ho han passat relativament, crec que bé. Els més veteranos potser han patit bastant, però bueno, crec que l'enfermeria no ha treballat i això és molt important. Sí, la veritat és que és per ser optimista, perquè sobretot amb MX2 ha tingut que fer graella només per ells i omplir la graella. Bueno, ha sigut molt maco. Inclusiu, no han pogut posar tots aquests pilots aquí perquè hi havia 12 Norex que 8 eren d'MX2 i els han posat amb la categoria Elite. Molt bona inscripció, crec que al voltant de 130 pilots i això té bona pinta. La propera prova puntuable pel Campionat de Catalunya de motocross es disputarà el proper 2 de març al circuit lleidatà de Bellpuig.